Hola, Salva. Intentarem ara ensenyar-te com pujar fotos al teu àlbum de la galeria. Primer de tot, obrim un explorador, en aquest cas obro el Firefox. Anem a la pàgina de Photofinder, www.photofinder.com. En comptes d'anar al foro, doncs en aquesta ocasió anem a la galeria i escollim el grup d'àlbums de tots els usuaris, que és aquest que està de color blau. Immediatament tu surts a la primera plana, en aquest cas a la dreta, fem un clic dins el teu àlbum, on només hi tens aquesta foto, i perquè et surti aquest menú d'aquí, que és el que tu no tens, has d'iniciar sessió. Aquí posa iniciar sessió. Vol dir que has de posar el teu nom d'usuari i la teva contrasenya i acceptar. I llavors et sortirà aquest menú d'aquí. Quan tinguis aquest menú d'aquí, agregar elementos, fes un clic i et donarà opció a escollir una foto del teu ordinador. Poses navega o subir fitxer o elemento, poses navega en aquest cas, anem al directori on tu ja tens la foto preparada, simplement fas doble clic damunt de la foto i si vols li poses un títol, que és posta sol aeroport, i automàticament vas a baix i poses agregar elementos. I si no té un gran tamany, doncs, aquí ja la tens. Pots anar directament a veure la foto o simplement anar a l'àlbum teu, on veuràs que ja hi tens dues fotos. Fes un clic sobre ella, s'obrirà amb el tamany més petit. Aquí tens un menú, a mà dreta tens un menú on pots desplegar-ho en diferents tamanys, en aquest cas és petita, i normalment a sota la foto, depèn de com l'hagis guardada en Photoshop o tal, et surten els paràmetres EXIF, que a nosaltres en més d'una ocasió ens interessa moltíssim. I res, a partir d'aquí, doncs, a veure si tenim sort i podem veure fotos teves per aquí. Vinga, adeu!